El nucli de Vilaseca es va omplir de llum i trons amb els diables infantils com a preludi del correfoc final d'aquest dijous. La cercavila de foc va comptar amb el ball de diables infantil de Sitges com a colla convidada. Els diables petits van arrencar el recorregut a la plaça de les Creus i van passar per alguns dels punts més emblemàtics del nucli històric de la vila, com el carrer del Comte Sicar, la plaça de les Voltes o la de l'Església. Els diables van tornar a sortir diumenge, aquesta vegada acompanyats pels seus homònims adults, amb motiu de la cercavila del Seguici. Gegants, cavall alat, balls tradicionals i companyia van desfilar pels carrers de la ciutat després de la concentració als jardins del castell i acabant a la plaça de l'Església. Durant els dies vinents, Vilaseca s'omplirà de diverses propostes culturals que no deixaran de caure l'ambient festiu fins dijous, el dia del cos de Sant Esteve. Els vilasecans es despertaran amb les 26 salves en honor al patró de les matinades tronades a càrrec dels tabalers del Vall de Diables. L'última jornada festiva comptarà amb la representació del Vall de Sant Esteve, el correfoc i el punt culminant de l'espectacle pirotècnic.